Alejandra, què li has demanat als Reis? Pues no he fet carta, però que m'ha tocat el que es vulguin. Però a tu què t'agradaria? No ho sé. I què has de fer tu perquè et duguin regals als Reis? Portar-me bé. I t'has portat bé enguany? Sí. Com de bé? Molt bé. Què li has demanat als Reis? Le he demanat si no puedes otra cosa y otra cosa y otra cosa. Y también un peluche que puede andar porque está picucho. Muchas cosas. Molt De bé. nada. Espera, no te'n vagis, queda't aquí. Això. I tu saps que perquè et duguin ses coses t'has de portar bé? Tu t'has portat bé aquest any? Sí, más o menos. Más o menos, o molt bé o regular? Más o menos. Más o menos. Gràcies, Helena. Aina, què li has demanat als Reis? Li he demanat un ocell petit i li he demanat també un llibre d'activitats que m'encanten i una tablet. Molt bé. I perquè et duguin totes aquestes coses t'has de portar molt bé. Tu t'has portat bé enguany? Sí, menys. Regular. Regular, no? Sí. Molt bé. Gràcies, Aina. Molt bé, Guillem, què has demanat als Reis Mags? Jo he demanat una tablet per a veure el que em porten perquè m'he portat... Podria haver-ho fet millor. Això, és necessari portar-se bé perquè els Reis et duguin els regals. Sí. Com t'has portat tu? Podria haver-ho millorat. Vale. Alejandro. Alejandro. Molt bé, Alejandro, què li has demanat als Reis Mags? Pues jo li he demanat unes cales per anar en bicicleta. Bé. I què has de fer perquè et duguin els regals als Reis Mags? Portar-me bé. I com t'has portat enguany? Jo crec que bé. Sí? Y ahora mientras los reyes adoran al niño Jesús, ¿qué os parece si cantamos campana sobre campana? Al niño Jesús. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea. Tengo que hacer una fila ahora. Vaig a fer més preguntes, perquè no sé si esteu ben informades i informats. Está dando el sol y me pican los ojos. Ey. Eres un profesional. Yo soy famoso, tío. Por eso.